carta dels Reis. Que has escrit la carta als Reis. Sí. No, jo no. I què has demanat? Una pista de Hot Wheels. Una gossa. De veritat? Nada, mentira. Unes quantes nines de Monster High. Els us hem demanat un ave. Què és un ave? És el tren de la nostra mare. Quan va a treballar, agafa l'ave. L'ave és més ràpid. El Rodalies és una mica més lent. Una impressora 3D. Un mico que li tens que donar de menjar. Un cotxe teledirigit. Un peluche. Un sudoku. La màgia borràs. Una cana de l'aventura. Creus que t'ho portaran? Els camells els hi deixeu alguna cosa? Sí. Als Reis li deixarem galetes i als camells aigua. O llet o galetes. Li poso palitos. Una copeta de cava. Pot Fa! ser. Aquests Reis, se'ls ha de cuidar molt. Per camells pastanagues. Que els agraden les pastanagues, oi? Estàs una mica nerviosa? Sí. Per què? Perquè em portaran moltes coses. Els vostres pares els heu demanat alguna cosa? No. No. Res de res, tot per tu. D'on venen els Reis? De l'Orient. El desert. I tu t'has portat bé? Sí. Sí. Segur, segur, segur? Segur. A vegades em porto una mica de malament, però... Has fet alguna entremaliadura? Què significa? A vegades contesto. Si per casualitat us els trobeu, què els hi diríeu als Reis? Jo diria que em potessin totes les joguines que tinguessin. Totes, Jo totes? primer de tot els hi demanaria un autògraf. No els hi faries cap pregunta? D'on surten els regals? Què fem si sentim sorolls a casa? Tanco els ulls i em dormo i ja està. Però se'n vam despertar van mitjanit. Això és veritat. Ni te deixes tant. No, jo no miraria, Jo sí. Tu creus que t'has portat bé i et portaran l'AVE a casa? Nil, tu què creus?